Hola a tots i totes. Avui us llegiré un poema d'aquest llibre que m'ha agradat molt, que es diu Aventures sense sortir de casa. I jo us el recomanaria perquè, com estem confinats, és el mateix. Us llegiré un poema que es diu Aventures sense sortir de casa. Aventures sense sortir de casa. La meva àvia sempre ens deixa jugar a sota la taula, a sobre el sofà. Ella fa els ulls grossos quan correm descalces i si amb el telèfon fem trucades falses. Ens deixa un tricicle que era dels seus fills. Deixa'm de rapades, corren com conills. Però sap que el saló no cal netejar amb els nostres jocs de fet i amagar. M'ha agradat molt, quan jo era petit m'agradava moltíssim aquest d'un drac al jardí. I ara me l'estic llegint encara, que es diu Els Tiquitaca.